a tothom. Espero que hàgiu provat alguna de les receptes que us he enviat i avui farem cuina tradicional. És un plat que jo faig molt, intento fer coses molt senzilles que me solucionen molt el dia a dia a mi, que seria uns fideus a la cassola. Traurem que així ho gran, fideus del número 2, 2 sobretot, perquè a mi m'agraden el 2. Llavors hi posem una mica de costelló de porc, trossejat, salsitxes, jo hi poso conill, el poso, la cuixeta la poso entera i l'altra el trossejo. Les aletes de pollastre les trossejo de talls grans i llavors també tenim, si volem, salsitxes que n'hi posem i a mi m'agraden que siguin repartidores i les hi podem fer les més petites, les tallem i ja està, les tallarem i ja tenim les salsitxes preparades. Són tots els ingredients que hi ha aquí, si algú vol treure alguna cosa, ho pot treure. Si a algú no li agrada el conill, no se sentirà l'olor ni el gust, digui-li com vulgui, del conill. Llavors hi posem molta ceba, que n'hi hagi de ceba, després li diré la proporció més o menys que posem nosaltres avui. Llavors una mica de pebrot verd d'aquest italià, poden posar-hi una mica més si volen, i molt poc pebrot vermell. Un moment, que vaig buscar la meva i ja us ensenyo. El pebrot vermell hi posaré 15-20 grams, molt poca quantitat, perquè se sent molt. Tot això, la ceba i el pebrot, el picarem amb el termomix o manualment. Però el que és el pebrot vermell, el pico sempre manualment, perquè si no trobo la pell del pebrot. Cuinaré, després hi poso 4 pèsols i tomata. Ara començarem a preparar el plat, que és molt senzill de fer, i si a algú no li agrada amb fideus, a mi m'agrada molt perquè una setmana ho faig amb fideus, altres setmanes ho faig amb patates, altres vegades també ho he arribat a fer amb arròs, que amb arròs m'agrada molt també, i avui farem uns fideus secs perquè la gent que està treballant a casa, tipus conferència, tipus de lo que sigui, autoconferències, llavors puguin preparar els fideus i quan acabin només els hagin de calentar. Ho podem fer al vespre per l'endemà. Posarem oli. Sobretot és molt important no posar la carn fins que l'oli estigui ben calent a la cassola. No n'hi poso gaire d'oli, encara que sembli que n'hi ha molt. La idea d'aquests, veu, és molt poqueta cosa, per no dir quasi res, el passeig és de molt poqueta cosa, l'oli que cau aquí. Nosaltres el que farem ara, la idea d'aquests fideus, és que la carn quedi ben dorada. Intentarem mirar que això sigui ben calent, ha d'estar un pèl més calent. I això és plat únic, una amanida i és plat únic. Per això m'agrada posar el conill enter, les ales de pollastre o aquells pernilets que diguem els podríem posar enter, les salsitxes les podem deixar enteres, jo les he trossejades totes, i el costelló. He netejat el conill, hem netejat les ales de pollastre, li hem deixat una mica de pell, i això ha de quedar ben durat. És superràpid de fer, a mi m'agrada molt. Les que són dos a casa, que avui dia, com que tots estem, hi ha gent que són dos, són tres, podem fer la mateixa proporció, tinc un quart de quilo de cada cosa. Llavors hi podem partir-ho per la meitat. Ja ho explicarem, si no ho entens. Hem d'esperar que l'oli sigui ben calent, eh? Això és molt important, perquè si no la carn queda bullida. L'oli ja el tenim molt calent. I posem tota la carn. Si algú no li vol posar menys carn, només costelló i salsitxes, ho fan amb costelló i salsitxes, amb costelló i pollastre, el gust de cada persona. Ja dic, nosaltres aquí sempre fent, a casa faig plat únic. Ara sembla que n'hi ha molt, però quedarà. Hi ha un quart de quilo de cada cosa. I ens ha de quedar ben durat. Jo fins quan la carn està una mica dorada és quan jo ja hi posi una mica de sal, pebre, al nostre gust. Deixem que es dori la carn i mentrestant anirem remenant. Tenim la carn ben dorada. Jo l'he anat salant a mesura que s'ha anat dorant, tranquil·lament. Sal i pebre al gust de cada persona. Si veuen, quasi no hi ha oli. També retirem una mica, a vegades el carnici es talla al voltall que deixa anar, creguem, no hi ha res, jo ja ho he anat retirant, aquí tenim una petita cosa, ho anem retirant. Jo l'he netejat perquè veig un capull molt fort, ho tenim molt duradet, i ara nosaltres aquí tenim la ceba,
mirem el Thermomix, ho podem fer manual, els que no tinguin Thermomix ho poden ficar manual, ho poden ficar amb aquella màquina que va i esclastar amb el minutímer, amb el que vostès vulguin. Hem d'esperar un segon, mentre que està anirem remenant. Sobretot, no l'important que la carn sigui ben duradeta, perquè si no, quedarà bonic. Quedarà fins color ben maco. Tenim la ceba que hem dit que ensenyaríem la proporció, la quantitat de ceba que hi posem. Hi posem la ceba. Com a mínim, jo normalment poso de 200 a 300 grams de ceba. 300 grams de ceba neta. I posarem també pebrots, posem cara, si ho veuran. Si n'hi volen posar un quart de quilo, tampoc passaria res, eh? Posem el pebrot verd, també, molt poc, 25, 30 grams, com a màxim 40. I ara, si ho volen triturar amb el Thermomix, anem a triturar i posem 5 segons. Jo m'ho costa molt, ho faig així per aquí, a velocitat 5. Anem amb el pebrot vermell. Ja ho tenim. Tinc la ceba, ho tinc tot molt ben picat. Ho posem. Al damunt. Ho remenem ben remenat. No baixis el foc. Posem el pebrot que havíem posat a part, picat, que ara us hi ensenyaré com l'hem picat. Si és necessari, hi posarem una mica d'oli, no gaire. I que això es vagi fent, sobretot els primers minuts a foc molt ràpid. Si algú vol picar el pebrot, la part de la pell a sota, agafen el pebrot, em van fent tires. Estic treballant en un gabinet molt petit. I llavors ho farem. Comencen a picar. Giren el pebrot en direcció d'on hem picat i tornem a picar, sense cap problema. Ho anem picant. Ja tinc el pebrot. Els hi he fet molt tipus casolà perquè vegin que es pica. Ho tallem ben petit. I ja tenim el pebrot. Si algú vol tornar-ho a afinar, és anar aixecant el gabinet. Nosaltres ja no l'hi posem perquè ja li hem posat la proporció que tenim. I ara això, anar-ho remenant de tant en tant. Jo sempre dic que els fideus ja estan ara, perquè això ja no tinc que fer res més que anar remenant i que es vagi d'aquí un parell de minuts quan s'hagi begut l'aigua de la verdura, ja baixaré el foc i que es vagi fent ben a poc, de tant en tant anirem remenant. Si veig que hi falta oli, que per mi n'hi falta una mica perquè n'hi hem posat molt poc, sempre l'oli ho posin de mica en mica, que sempre mantenim la temperatura correcta de l'oli, per posar una cosa freda, en aquest cas l'oli fent baixar. Ja ho tenim, i ara anar-ho remenant. D'aquí uns minuts ja baixaré el foc i que es vagi fent, fins que no vegi absolutament res de la verdura que jo hi he posat. Ja tenim el sofregit o les verdures ben cuites, no sé si veu, quasi no es veu absolutament res. Ara és el moment de posar-hi el tomata. Jo sempre ho faig servir tomata cuit. Si sentís tomata natural, a mitja cotxa de les verdures hi posaríem el tomata. Com que és cuit amb una cullerada sopera, en tinc més que suficient. Ho remenarem, ho deixarem coure un parell de minuts perquè ja està cuit el tomata. Si algú n'hi vol posar més, perquè em dius, mira, faré uns fideus que hi hagi més verdura, a mi tampoc m'agrada jo tan vermell. Ho deixo coure perquè aquest tomata quedi integrat amb tots els gustos que hi hem posat. Quasi no tinc oli, no sé si ho veuen. I si ara hi veies oli, decantin una mica i treguin l'oli. Deixarem coure i d'aquí un moment ja hi posarem els fideus.
posarem uns 300 grams, deixem coure això i ja està. Tomata com que és cuita, tampoc em preocupa gaire. Podríem, aquí podríem posar-hi aquests mig quilo de fideus amb la carn que tenim, però ja dic que nosaltres fem plat únic i posarem... Ho remenem una mica, que ens agafi tot una mica de gust tot bé, que els fideus quedin una mica amb el gust del sofregit. Ho deixarem coure, també ja hi posarem els pèsols. Els pèsols, com hem vist, eren congelats. Però també hi podríem posar escarxofes, ara és el temps de les escarxofes. Les poso en aquest moment, o l'últim abans de posar els fideus, les escarxofes. Això ho deixem coure un parell de minuts. I nosaltres, mitjançant que tenim el Thermomix aquí, hem posat l'opció, no sé si la puc, aigua a bullir. Jo, com que tinc aquí el Thermomix, els hi vull ensenyar. Ens n'hem anat a la tercera pantalla, hem anat a l'hervidor, i he posat en marxa a 100 graus. I ara ja el tinc a 95, que ja n'hi ha prou, tapat, que jo ja ho havia destapat, i anem a tirar ja l'aigua que està bullint. No sé si va... Està bullint. Jo tinc aquí un medidor, que ho vegin la quantitat d'aigua que hi poso. Mig. Aquí tinc un litre just d'aigua, que arrencarà el bull de seguida. I posarem, mentrestant, una mica de sal. És important que bulli ràpid, La sal, també aquí podríem haver posat patates, com hem dit al començament, i podríem posar arròs, com vostès vulguin. Hem posat un litre d'aigua. Em posaré un quartet, un litre 200, perquè els hi vull ensenyar una cosa, i un litre 100 hi posarem. I ara això que bulli, destapat contínuament, i de tant en tant ho remenarem. La sal i el pebre, cada persona al seu gust. I ho deixem que vagi bullint. Aquest, que ara encara tenim una mica de caldo, jo els vull secs per la gent que fan teletreball a casa, que puguin deixar preparat el vespre per l'endemà, i el que faig ara és donar-li dos o tres, que s'abegui tota l'aigua. El fideu és molt important, si volen demà passar-la a la paella, escalfar-la al microones, és molt important que se'ns begui tota l'aigua. I si algú deixa aquesta cassola amb un plat ja estirat, no m'ho deixin aquí dintre, si ho guarden per l'endemà. A l'endemà hi poden posar un dit d'aigua, quan l'aigua bull escalfen els fideus i fan el mateix que estic fent ara jo. Que ens quedin ben secs. Jo ja els tinc ben secs, aquests fideus. No sé si ho veuen, no té ni una mica d'aigua. Agafarem el que jo els deia. Agafarem uns fideus, els col·loquem aquí. No sé si ho veuen, aquests fideus estan... Demà estaran secs igual. Jo ara agafaré el conill perquè és la peça que quedarà més maca perquè ho vegin. Podem posar també una aleta de pollastre, aquelles salsitxes que vi... el tall de costelló, si volen, i els fideus. La carn poden posar la que vulguin, I aquí tenim... I tenim els fideus a punt. Que vagin de gust.